Hola, soc Zaila, soc de Benicarló, tinc 12 anys i estudio al Col·legi Sant Sebastià. Senyor alcalde, voldria preguntar-li, pensa que pot canviar les coses de Vinaròs en la seva gestió? Bon dia, primer. I després, pues, per això estem aquí. És a dir, quan uno assumís una responsabilitat, pues és perquè pensa que pot canviar algunes coses. Ara, ja tinc que dir, els canvis no mai són fàcils. Te costa molt tindre la responsabilitat de tot això? Bueno, costar té que costar, però jo penso que és una cosa que tots tenim que tindre en compte, que qualsevol de nosaltres tindria que fer. L'alcalde o qualsevol representant és un representant de la gent, que la gent ha elegit, i qualsevol de vosaltres algun dia pot ser també representant dels seus ciutadans. Com és la societat del poble? Pues, com totes les societats avui en dia, plural, la gent som cada vegada més variats, tenim moltes idees diferents i tenim que acostumar-nos tots a viure en una societat que és plural, en la qual tenim que conviure tots en les nostres idees diferents i tenim que acostumar-nos a fer-ho parlant i dialogant molt. Per què vas elegir este partit polític? Bueno, d'alguna manera, a mi com a moltes persones no ens agradaven els partits que ja existien i pensàvem que estaven molt anquilosats, fent sempre les mateixes coses o fent poques coses i que s'havien oblidat un poc de lo que és lo que la gent patia, de lo que la gent fa cada dia. Per a nosaltres, pues, en un moment en el que vosaltres sabeu que molta gent ho està passant mal, que n'hi ha molta desocupació, que molts estem vivint una situació difícil, que els joves no troben treball, pues pensem que feia falta un poc una renovació de ments i pensaven que potser persones que no havíem estat en la primera línia de la política podrien donar una opinió més propera, perquè són persones que estem vivint la societat dia a dia, mentre que alguns polítics porten ja molts anys fent política i potser estan un poc allunyats del dia a dia de la gent. Vostè creu que se concretarà fer el Jaume I durant el teu mandat? Pues no crec que el pugui haver acabat, però jo crec que el veurem has començat. És a dir, ahir mateixa vam tindre una reunió en la Direcció Territorial d'Educació en Castelló i n'hi ha que dir que està molt atrasat, que no n'hi ha encara licitació, que no està encara projectat, però jo estic quasi convençut que les obres no tardaran molt més d'un any en començar. I tu creus... I vaig a dir una cosa, i a mi és el que més m'agradaria acabar en els barracons en Vinaròs, al Jaume I i a l'Institut Vilaplana. Vostè creu que podria canviar les carreteres, les eres, etc.? Mira, jo crec que totes les coses se tenen que millorar, però jo crec que la gent té que entendre una cosa. Quan més coses necessitem, més hem de pagar entre tots. És a dir, una de les coses que vosaltres que sou jovens i que a poc arribareu a ser ciutadans teniu que assumir és que si volem més serveis tenim que fer que la gent que tinga coses pagui més impostos. És a dir, necessitem que n'hi hagi una càrrega impositiva. El que és impossible és que ens acostumbrem a pensar que per tindre este col·legi, que per tindre un hospital, que per tindre una millora en les voreres, tot això ens ho donaran sense contribuir. I per tant, aquelles persones que tenen la sort de tindre treball, de tindre béns, de tindre propietats, tenen que contribuir per ajudar a que tot això se pugui fer. Ara li voldria felicitar per la teua renovació, per fer el ficat a l'alcalde, i voldria preguntar-te una cosa dels teus alumnes. Els teus alumnes són bones persones a l'institut? Els meus alumnes són fabulosos. Les persones... jo crec que tot el món, la majoria de la gent és bona persona i en concret la gent de la vostra edat, evidentment sí, perquè esteu formant-vos, esteu començant a descobrir el món i per això és molt important aprofitar aquests anys, saber escoltar, saber llegir, saber pensar. Per a mi el més important és que siguem bones persones i que deprenguen a pensar en un espírit crític, és a dir, que diguen aquestes coses m'agraden, aquestes no m'agraden i per què no m'agraden, i les que no m'agraden com se podrien millorar. No vull que pensen com jo, vull que pensen per ells mateixa. Ja hem acabat, ha sigut un plaer parlar amb tu.
Ara t'entrevistaran a nosaltres dos xiquetes. Bueno, moltes gràcies a tu De res. i espero que t'hagi pogut contestar a totes les Sí, sí. preguntes. Hola, sóc Aurora de Vinaròs. Tinc 11 anys i estudio al Col·legi L'Assumpció. Senyor alcalde, voldria preguntar-li què li preocupa més de Vinaròs? Bon dia, Aurora. Pues la veritat és que és difícil dir una sola cosa, però jo vaig a dir-te, a mi la que més me preocupa és que n'hi hagi gent que pot perdre's a casa o que n'hi hagi gent que tinga dificultats per donar de menjar als seus fills. A mi això és el que més me preocupa personalment. I luego, pues moltes coses més, perquè mira, hi ha moltes coses que hem millorat. Estic d'acord. A vostè li agrada el carnaval? Pues vaig a dir que sí m'agrada, encara que no participo massa. A mi m'agrada en el sentit següent. Penso que qualsevol festa en la qual la gent participa, se sent protagonista i és capaç de divertir-se, és bo en una societat com l'actual, que ja té molts de patiments. Ara bé, també m'agradaria que fora més bonico, que no se basara tot només en un dia on la gent veu massa, etc. M'agradaria que, per exemple, se treballara més el tema de les coreografies, que la gent s'esforçara més en aquests temes, però crec que és una festa molt participativa i molt nostra, no? Si alguna vegada s'ha disfressat, de què? Uf! Disfressar-me, vaig a dir que me disfresse poc, i fa molts anys que no, perquè jo sóc molt vergonyós, encara que no ho parega. I aleshores tinc molt sentit, no sé com dir-ho, del ridícul, però per exemple, algun any al pijama o aquestes coses, sí. De xiquet es disfressava o no? Sí, com tots, no? O no ens agradava disfressar-nos? Jo crec que sí, que una de les coses, perquè no és només el carnaval, el fer teatre en escola o en coses d'estes, jo crec que una de les coses més boniques, a mi m'agrada molt el teatre, és això, és poder sentir-te en la pell d'una altra persona, no? En la pell d'un altre personatge, i això també s'aconsegueix moltes vegades disfressant-se. A vostè li agrada sortir de festa? M'agradava més quan era més jove, jo veus que ja soc un poquet gran, però sí, a mi, però sobretot m'agrada més, ja soc un home gran, m'agrada més sortir de festa amb els meus amics en el sentit de xerrar, de sentir un poquet de música, anar a un concert, això m'agrada, però sí, m'agrada, sí. Aquí no, a tu no? A mi sí. Vostè baixarà els impostos del poble durant el seu mandat? Pues no. Vull dir, penso que n'hi ha que fer-los més justos, és a dir, penso que els impostos tindrien que ser més baixos per a la gent que té poques coses i tindrien que ser més consistents per a la gent que té més. Bueno, li felicito perquè li han nombrat alcalde i l'entrevista finalitza. Però jo vaig fer una precisió, els alcaldes no se'ls nombra, els alcaldes els elegeix la gent vota a determinats, i després efectivament són els consellers, els regidors els que elegeixen l'alcalde, però quan se nombra a les persones, és que ahí no n'hi ha votacions, ahí és a dir, aquí té que ser, la democràcia és això, l'alcalde com els diputats, com els regidors, tenen que ser persones que ens representen i per tant el més important és, quan complim 18 anys, anar a votar perquè siguin persones que ens representen. Moltes gràcies, Aurora.